Hola, soc la Pilar i estic estudiant assistència de direcció a Sant Josep. La mateixa vegada estic fent dual a l'empresa de Caixa Corònia de Pollença. La veritat és que estic molt contenta i m'està sent bastant fàcil compaginar-ho perquè ens posen molt fàcil a l'escola i en el lloc de feina. Estic a oficines normalment, estic ara al públic amb els clients i també de vegades estic a la Fundació Guillem Cifra. A la feina, com estic ara al públic, doncs me va molt bé tot el que m'ha ensenyat l'any passat de comunicació. També les pautes de protocol i d'organització d'esdeveniments. Me va ajudar molt l'any passat que vam fer comptabilitat i enguany que tenim informàtica, perquè me dona una visió més global i m'ajuda en quant al sistema operatiu del lloc de feina.